Precisament, Noemí Llauradó ha dut a terme ja reunions amb pràcticament totes les formacions del plenari. O bé per telèfon o bé presencialment, Esquerra ha mantingut contacte, com a mínim, amb Junts, amb Ara Reus, la CUP i també el Partit Popular, a més de la reunió amb el PSC que els explicàvem ahir i que van convocar els socialistes. Els republicans van iniciar aquestes converses dilluns, l'endemà de les eleccions, parlant amb els seus socis de govern, Junts i Ara. La CUP també admet contactes telefònics. El que ha sorprès, sobretot, per la diferència ideològica, és la reunió d'aquest dimarts dels republicans amb el Partit Popular, una trobada que confirmen fonts populars. Amb aquests moviments, Noemí Llauradó contradiu radicalment el que deia aquest dimarts a Canal Reus, que pertoca a la llista més votada i inicia els contactes. Els republicans han celebrat més reunions que els socialistes fins ara. Bé, jo crec que qui iniciarà la ronda de contactes és la força més votada. En aquest cas li correspon a la senyora Sandra Guaita d'iniciar doncs, els contactes. Sempre ha estat així i crec que a la democràcia hi ha certes qüestions que ja són doncs, habituals, que qui guanya les eleccions és qui ha d'iniciar la ronda de contactes.